Per mi, Anatomia d'una professió desconeguda és un títol que m'encanta perquè lliga moltes coses. Lliga l'anatomia, no? Que és la forma, el cos. Per mi, professió, jo ho relaciono amb artesania. O sigui, jo crec que som artesans del moviment, no? I desconeguda, això, no? Que sembla... O sigui, encara hi ha gent que desconeix que es pugui viure de ballar o de viure de l'art. Bueno, per mi és com agafar un bisturí, no? I anar a veure les entranyes d'aquest cos, que és aquesta professió, no? Que hi ha a dins que no es veu, o que no ho veu tothom, o que no s'explica, o que ni nosaltres mateixes hem vist encara, ¿no? Y pensar que somos pura carne, ¿sabes? Y creo que acá se reivindica ese lugar de decir no, o sea, señores, no. Somos historias, tenemos biografías, vivencias importantes, subjetividades, y poder complementar, ¿no? Componer ese cuerpo con esa vida me parece fundamental en lo que está haciendo este proyecto. O sigui, s'està col·locant en un lloc de generar el dubte, que és un lloc que ara mateix està molt present a la meva vida. El sento com molt un espai de «y con esto, lo otro». No de «ah, a mi em passa això, tal». Ja. Bueno, quedem la setmana que ve i tornem a parlar, vale, adéu. No, que el que passe és com culminar-ho amb algo i dir punto. O no punto, punto y seguido, però algo. Això està aquí, hi ha persones que ho hem viscut, anem a intentar curar el que hem viscut i anem a intentar que això potser no ho acabarem traient, no? Però almenys que prenguem consciència que això passa i poder-ho evitar.